Les otitis externes difuses són una infecció de la pell del conducte auditiu extern, perquè durant l'estiu ens banyem més i hi ha més humitat ambiental i això provoca canvis en el pH de la pell i de les secrecions del conducte que afavoreixen que hi hagi un creixement bacterià i que acabi produint-se la infecció. No tocar-se les orelles més endins del que els nostres dits ens permeten. Les orelles, un cop ens hem banyat, no cal eixugar-les. Els líquids solen sortir, vigilar amb les profunditats en les que ens submergim. En principi, l'ús de taps, si no hi ha problemes afegits a les orelles, si no tenim perforacions o altres malalties, no tenen sentit. Nosaltres podem banyar-nos tranquil·lament i de forma segura sense utilitzar taps de les orelles. De fet, utilitzar taps tenint una orella sana inclús podria ser paradoxalment contraproduent perquè pot provocar aquests petits traumes i aquests petits traumes poden ser la porta d'entrada de la infecció bacteriana.